tallers sobre com fer menjar saludables amb productes ecològics i de proximitat, xerrades sobre el cooperativisme, un concert o un dinar popular, han estat algunes de les activitats que s'han dut a terme durant aquest dissabte a la Palma de Reus per celebrar els 40 anys de la cooperativa El Brot. Vam pensar que seria bo que els socis que sapiguessin fer coses casolanes, que a vegades les comprem elaborades, que podrien col·laborar. I llavors uns quants hem col·laborat. I hem fet un taller d'aceitant, un de germinats, un altre de hummus, un de xucrut i un altre de kombucha. Entre els assistents, molts socis, però també persones amb curiositat per conèixer més a fons El Brot i el cooperativisme. Han vingut perquè, bueno, també pertanyem a un grup de consum, vale, del Tarragonès, i llavors pues, volíem saber una mica veure què feien aquí Reus i teníem pues, la inquietud de veure també la celebració. I recordo quan vaig començar a pensar en consum ecològic i tot això, em vaig posar en contacte amb El Brot i en aquella època me va semblar així com una mica com d'un altre planeta, saps? I el local que tenien molt petit, gestionat per ells mateixos. La cooperativa reusenca va néixer en un context en què el Camp de Tarragona s'estava ampliant la petroquímica en detriment dels pagesos i en què els productes ecològics eren gairebé desconeguts. Motivacions diverses van portar un grup de persones a impulsar aquesta cooperativa ecològica i en defensa del territori. Recordem que en aquella època s'estava ampliant el polígon sud petroquímic, s'estava ampliant la Repsol, la Dow Chemica l'estava ampliant i ens van plantejar de consumir d'una altra manera que no donés diners a aquesta gent que creiem que ens estaven perjudicant com a persones i com a territori. Érem una colla d'amics interessats en cuidar-nos millor. Bé, vam dir com que aquí no hi ha possibilitats d'adquirir productes ecològics, fem una cooperativa, fem alguna cosa per fer-nos-ho possible entre nosaltres. No? Des del Brot asseguren que la clau de la supervivència és l'esforç col·lectiu i en aquest sentit apel·len a la implicació de la ciutadania.